Com esteu? Encara hem de parlar de molta calor, però va guanyant protagonisme clarament en la previsió la tongada de pluges i de possibles aiguats que tindrem aquest cap de setmana. Comencem mirant-nos avui els mapes de pressió i temperatura en altura i cal fixar-se en aquest sol, que aquesta ve baixa, que ens creua de cara a la matinada diumenge, amb aquests colors més verdosos groguencs que ens indiquen aquest aire fred en altura i que serà la responsable d'activar la inestabilitat i de fer que puguem tenir precipitacions localment abundants i fins i tot molt abundants de cara a aquesta matinada de diumenge. Més enllà d'això, si mirem altres, avancem una mica més en aquesta animació de mapes, també destaca aquest embussament d'aire fred més profund que la setmana vint rondarà per l'oest d'Europa i que dimecres ens podria afectar, sembla que no de forma molt clara, però sí suficientment segurament per tornar a activar certa inestabilitat i tornar a provocar doncs algunes pluges i algunes tronades que com anirem veient de seguida. Comencem mirant-nos els mapes totals de precipitació acumulada de cara als pròxims dies. Fixeu-vos que a curt termini hi haurà poca cosa. De moment aquesta tarda de dijous i sobretot aquesta de divendres els ruixats seran més aviat escassos a la serralada pirinenca, a diferència del que ha passat en els últims dies, i és a partir de dissabte a la tarda especialment i de cara sobretot la nit de dissabte a diumenge quan comencen a augmentar clarament aquestes quantitats de precipitació en un primer moment al Pirineu Prepirineu i després arribant aquestes pluges també cap a comarques més pròximes a la costa, sobretot sectors de la costa i prelitoral. Comarques centrals sembla especialment que és on podríem tenir les quantitats més importants, però també no descartem aiguats importants cap a sectors més pròxims, per exemple al Camp de Tarragona i a la Costa Daurada de cara a aquesta matinada de diumenge. De fet, si ens mirem els mapes de probabilitat per trams de 6 hores que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat, per tant estem parlant ja de mapes que ens indiquen la possibilitat clara d'aiguats, fixeu-vos que doncs, de cara a la tarda, nit de dissabte, sobretot en comarques del nord, on hi ha aquests valors més alts de probabilitat de precipitacions destacables, i a mesura que avança la nit matinada va desplaçant-se cada cop més cap a la costa, arribant també fins i tot amb la possibilitat de fregar alguns sectors de les Balears de cara ja més a la jornada de diumenge. Encara incertesa sobre això, sobre com afectaran també aquestes pluges les Balears. Sembla que han de ser molt abundants entre Catalunya i les Balears, però veurem si també arriben amb força a Mallorca o a les Pitiuses. En tot cas, acabarem de precisar-ho de cara a dies vinents. El que sí que podem veure, però, és un mapa de probabilitat que s'acumulin més de 20 litres per metre quadrat de cara a diumenge. I fixeu-vos quins valors més alts, és poc habitual veure valors tan alts de probabilitat que caiguin més de 20 litres per metre quadrat. Això ens indica possibilitats força altes que no només se superin aquests 20 litres per metre quadrat, sinó que localment hi hagi aiguats més importants que, com dèiem, puguin superar els 100, potser fins i tot 150 litres per metre quadrat. Això, en tot cas, ho acabarem de precisar de cara als pròxims dies a mesura que ens anem aproximant aquest horitzó de la nit de dissabte a diumenge. Però, sens dubte, haurem d'estar pendents d'aquesta tongada d'aiguats de cara al cap de setmana. Anem ja a les temperatures, mapes de moviment de masses d'aire, comença a entrar aquest aire més fresc, escombrarà a partir de, sobretot aquesta matinada de diumenge, l'onada de calor, s'acabarà per complet de forma sobtada i per tant entrarem en una fase molt diferent de temperatures fins i tot una mica baixes per l'època, final d'estiu a partir de diumenge i de cara a l'inici de la setmana que ve. Progressivament sembla que a mesura que vagi avançant la pròxima setmana anirem tornant a temperatures més normals, però ja seran valors propis de l'època, de final d'agost, res a veure amb la calor fortíssima d'aquestes últimes jornades. De fet, així ho veiem en els mapes de temperatura màxima prevista, clarament es desinfla el color de cara als dies vinents, però de moment, compte, a curt termini, encara aquest divendres farà calor, i dissabte també, tindrem temperatures ja no tan extremes com les d'aquestes últimes jornades, però seguirem tenint valors per sobre dels 35 graus en algunes comarques, menys dissabte que no pas divendres, però seguirà fent calor encara en l'inici del cap de setmana. Serà diumenge quan notarem el canvi clar i la baixada de les temperatures. Els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents així ho reflexen clarament. Fixeu-vos com de cara a diumenge, dilluns i dimarts, el color és blau clarament dels mapes, baixada de 10, 11, 12, fins a 15 graus en algun cas de les temperatures. I per últim mirem uns mapes de vent perquè també aquest canvi de temps del cap de setmana sembla que anirà acompanyat d'una entrada tramuntana, potser fins i tot de vent d'entre tramuntana i gregal de cara a les pluges, i això pot comportar doncs, més aviat d'un vent, més enllà d'un vent protagonista, també onades significatives de cara a la segona part del cap de setmana. Per tant, mala mar probablement en la segona part del cap de setmana, i de fet ja de cara a aquests pròxims dies, aquest divendres, aquest dissabte, començarà a entrar garbí, per exemple, al sud de la Costa Brava, i el vent començarà a guanyar protagonisme. En definitiva, final del cap de setmana, inici de la setmana que ve, amb aquesta tramuntana i mestral també, que es deixarà sentir a les Terres de l'Ebre. Canvi de temps doncs, important aquests pròxims dies, pendent sobretot d'aquesta tongada de tempestes que puguem tenir la nit de dissabte a diumenge. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.